I així ha estat aquesta gran final de primària, de 5è i 6è de primària. 94 alumnes de diferents escoles de Catalunya ens han fet gaudir amb unes emocionants finals de partida a pares, familiars, amics, germans, avis. i també han tingut aquest tastet on tots també l'han gaudit de manera molt, molt animada. No sols els competidors, sinó també els pares que els acompanyaven. Bé, encara que no ho sembli, això és un campionat d'escrable en català, per 5è i 6è de primària. Agraïm moltíssim totes les mostres de suport que ens han traslladat També el Departament de Política Lingüística de la Generalitat pels obsequis que ens ha aportat i, com no, a tots els pares i professors que avui estaven allà. i ja estem treballant pel 16è campionat d'escabre escolar en català.